Bé, diguéssim que les agressions al territori s'expressen de moltes maneres i les grans infraestructures, que moltes vegades són planificades per multinacionals o grans empreses, planifiquen i no tenen en compte l'impacte sobre el territori. Llavors, a les comarques gironines això ja tenim una mica d'experiència. La lluita contra la MAT va començar fa més de 10 anys, però hi ha hagut moltes altres lluites. La lluita contra el TAP, quan es va imposar el TAP, fa més de 15 anys que va començar. De fet, en un barri de la ciutat de Girona encara és patent aquesta lluita, però hi ha hagut moltíssimes infraestructures imposades, l'AP7 desdoblada, i en el seu moment l'ebullició dels camps de golf, de ports esportius que destrossaven el territori i el medi, i davant d'això molta gent de la terra del territori ens van mobilitzar, i abans que jo i després que jo, i s'han mobilitzat, i això sembla ser que incomoda el poder. Llavors el que ha fet la Generalitat, el que han fet les autoritats, quasi sempre és reprimir els opositors a les imposicions d'aquestes grans infraestructures, i això també és una cosa totalment lamentable, però que en certa manera té lògica, perquè respon a aquesta lògica del capital, de l'aliança del capital amb els estats que abans us explicava, i el que fan quasi sempre és optar per reprimir els manifestants. Però davant d'això el que hem de fer és rebel·lar-nos i continuar lluitant, perquè moltes vegades les nostres lluites acaben silenciades, acaben reprimides, però al llarg dels anys, al llarg del temps, la lluita del moviment ecologista, la lluita del moviment anarquista, el moviment independentista, acaba donant fruits. I per això jo penso que és bo que hi hagi generacions que es vagin afegint a la lluita en defensa del territori. Lleis sempre s'elaboren perquè tindre contents amb aquests lobbies de pressió, siguin alimentaris, farmacèutics, elèctrics, financers. És la seva protecció. No és la llei la que determina el poder, sinó és el poder que determina la llei. I per tant, qui té el poder, qui té la violència, qui té el control de mitjans de comunicació, de recursos econòmics, etc., és qui determina si una cosa es pot fer o no. Infraestructures d'aquest tipus s'han imposat, no s'han demanat a la gent afectada si li interessa, si la vol o quin és el trajecte per on ha de passar, i finalment creiem que una altra realitat és possible, que podem construir una altra manera de viure, i sabem perfectament que si no és lluitant no es pot aconseguir.